Hola, sóc Josep Torrent, creador i narrador de Mindcast 30, un podcast que resumeix idees i llibres en càpsules d'uns 30 minuts pensades per fer-te reflexionar. Principalment en català amb algun contingut en castellà o anglès, comparteixo pensaments clars, estructurats i fàcils de processar, combinant reflexió pròpia i coneixement aliè. L'objectiu és que puguis absorbir idees rellevants sense perdre temps. Tot en un format accesible i inspirador que et faci pensar cada episodi. Mindcast 30 resume ideas y libros en cápsulas de 30 minutos para hacerte pensar. Contenido claro y fácil de procesar. Mindcast 30 summarize ideas and books in 30-minute capsules to make you think. Clear, easy to digest content. ¿Estás llest? Are you ready? ¿Estás listo? Let's go! Arribar als 50 anys és un moment una miqueta estrany. No és la bellesa amb B baixa, que podria ser amb B alta també, bromes a part, però tampoc és la joventut, no ens fem vells però no som joves. És un territori una miqueta sospitosament silenciós, com un mig temps vital on de sobte ens adonem que el partit ja fa estona que juga i sense saber com, nosaltres mateixos n'hem esdevingut els principals protagonistes. I en aquest punt inevitablement ens fem la pregunta, o me la faig molt sovint, que gairebé mai formulàvem als 30. Qui som, qui sóc, com he arribat fins aquí i sobretot cap a on va tot això? I tot això és des del privilegi, perquè sí, reflexionar sobre el sentit de la vida és un luxe de la primer món. Ens trobem en una posició una miqueta curiosa. La major part de les nostres necessitats bàsiques estan cobertes. No ens llevem pensant en com menjarem o si tindrem un sostre. Ens llevem pensant en com volem viure, i això, encara que sembli poca cosa, és una de les responsabilitats existencials més grans que mai ha conegut la humanitat. Som una generació a cavall. Vam créixer analògics, però ens hem fet adults digitals. Vam estudiar en un món i treballem en un altre. Venim d'un context on ser adult tenia unes regles molt clares. Treball estable, família, casa, rols marcats, i hem arribat a un temps en què tot això s'ha reescrit a una velocitat de vertigen. Així que avui m'agradaria fer una petita pausa, aturar-la un moment, mirar-nos a la cara i entendre com en aquest moment, als 50 aproximadament, es converteix en aquest pont entre aquestes dues vides, la de construir i la de viure. Perquè sí, hi ha dues vides. La primera és la que dediquem a demostrar, aconseguir, escalar, aprendre, a respondre al món. La segona, si tenim sort i consciència, és la que ens dediquem a ser, amb majúscules. I aquest podcast d'avui, aquest episodi d'avui parla d'això, de nosaltres, de les nostres històries compartides i d'aquesta transició silenciosa i potent que anomenem maduresa. Per entendre on som als 50, cal saber potser una mica d'on venim. No de la infància, no vull parlar de la infància, sinó molt més enrere. Som literalment animals dissenyats per sobreviure a la sabana. Tot això els antropòlegs i filòsofs ja ho diuen fa temps. I tampoc no som animals que gestionem calendaris d'Excel, ni pressió laboral, ni hipoteques, ni identitats digitals. Harari ho recorda a Sapiens. Vivim en un món molt diferent al que estàvem biològicament programats per viure. I és aquest desajustament que ens acompanya cada dia. Els nostres cervells són hereus d'un sistema d'alerta primitiu. Per això ens preocupa el que pensen els altres, per això anticipem problemes, per això exagerem amenaces. En un context tribal, la reputació era qüestió de vida o mort. Avui és el soroll del WhatsApp del grup dels pares de l'escola. Quan arribem als 50, aquest cervell ancestral entra en conflicte amb un altre factor. Ens adonem que ja no estem en mode ascendent, sinó descendent. Ja hem escalat el que havíem d'escalar i ja hem plantat moltes llavors, ja hem demostrat prou coses a aquest món i per primer cop, des de l'adolescència, apareix una pregunta incòmoda. I ara què? I aquesta pregunta és molt Sapiens, perquè la nostra espècie no busca només sobreviure, busca sentit, i paradoxalment, quan més segures tenim les necessitats bàsiques, més apareix el buit existencial. Ai, amigo Maslow. Som animals narratius. Necessitem que la vida tingui una història, però als 50 la història ja està mig escrita. I això obre la porta al vertigen. Què fem amb el que queda? Als 20 volíem ser brillants, als 30 eficients, als 40 respectats, als 50 volem estar bé.
I això ens porta a un altre element clau, la intel·ligència emocional. Com hem parlat ja del Daniel Goleman, que va demostrar que la raó i l'emoció no són oposades, són companyes. El problema és que passem mitja vida alimentant només una d'elles, la raó. Per això, quan arribem a la maduresa, sovint ens adonem que emocionalment tenim zones pendents, habitacions tancades, dolors silenciats, expectatives que no eren nostres. Als 50 entenem una cosa que als 30 era gairebé improbable. El nostre sistema emocional no ve amb un manual de sèrie. L'hem d'escriure amb tot aquest temps. I aquí hi ha una de les grans revelacions d'aquesta etapa vital, que ja no busquem controlar les emocions, busquem conversar-hi, viure amb elles. Aprenem a escoltar la por, a identificar la ràbia, a cuidar la tristesa, a celebrar l'alegria, a gestionar la frustració. Aprenem, sobretot, que no tot requereix una resposta, que molts problemes no calen solució, sinó presència, que moltes batalles s'eviten dient simplement «això no és meu». La intel·ligència emocional és, en essència, ja ho vam dir en el seu moment en el podcast, l'art de viure sense ser esclaus del nostre passat emocional, i aquesta habilitat esdevé imprescindible quan comencem la segona vida. I tornem una miqueta al luxe aquest de preguntar-nos qui som. Aquest podcast d'avui, una miqueta profund i també per un perfil de persones de la meva edat, parla de persones del primer món. I això no és casual. Hi ha un nivell de privilegi que sovint oblidem, el de poder reflexionar. La major part de la humanitat, o una part molt gran de la humanitat, encara lluita per necessitats bàsiques. A nosaltres, en canvi, el sistema ens dona marge, vacances, estalvis, temps lliure, accés a informació, sanitat, drets laborals. Però aquest luxe també té un revers. A més recursos, més pressió interna. A més llibertat, més responsabilitat. I a més opcions, més angoixa. La societat del benestar, doncs, ens ha donat un regal i una condemna. La sensació que hauríem d'estar vivint la millor versió de nosaltres mateixos tota l'estona. I aquesta és la part més... la que té el truco, no? Paradoxalment, mai no havíem estat tan desorientats. Les estructures que abans donaven identitat, comunitat, família extensa, religió, rols definits, tot això s'ha diluït. Les opcions són infinites, però el mapa ja no ve donat. Als 50 això pesa bastant. Quan ets jove tens temps per equivocar-te. Quan arribes a la maduresa tens la sensació que hauríem d'haver trobat respostes. Però la veritat és que la societat del primer món no ens prepara per la maduresa, només per l'èxit. I això són dues coses molt, molt, molt diferents. Per una part tenim la identitat, aquest concepte enganyós. Sona sòlid, però és molt fluid. La construïm a partir d'això, de la família, escola, amistats, expectatives socials, models culturals, pors, experiències. Com dèiem, als 20 estem definint, als 30 consolidant, als 40 resistint i als 50 revisant. De cop i volta, moltes etiquetes ja no ens serveixen. Les ambicions canvien, les prioritats també una mica. Algunes relacions s'afableixen, d'altres es tornen fonamentals. Als 50, per primer cop, podem mirar-nos com si fóssim una tercera persona, i aquí apareix una revelació. No som qui creiem que érem, som qui hem anat essent i qui podem ser a partir d'ara. L'adolescència és l'etapa de construir la identitat. La maduresa és l'etapa de reconciliar-nos amb ella. La piràmide de Maslow, com dèiem, és una de les eines psicològiques més conegudes, però sovint una mica malentesa, perquè no és un checklist, és un procés vital. Recordem una miqueta, baix de tot, necessitats bàsiques, menjar, aigua, descans. Si tenim això cobert, passem a la part de seguretat, feina, estabilitat, salut. Després passem al següent nivell, amistats, família, vincles. Continuem amb èxit, prestigi, èxits personals. I a la cinquena etapa, diguem, la punta d'aquesta piràmide, plenitud, sentit, creativitat, coherència. Fins als 40 i escaig, la majoria de nosaltres estem atrapats entre el tercer i quart nivell. El primer món, recordem, construïm, mantenint, sobrevivint socialment. Als 50, però, passa una cosa poderosa. Per primera vegada podem potser preguntar-nos què hi ha al cim de tot. I sovint descobrim que la resposta no té res a veure amb l'èxit, sinó amb la veritat interna, amb la calma, el sentit, amb el que és essencial. Quan tens la vida prou resolta, la piràmide ja no és un esforç, és, amigo mío, una invitació. Els últims 15 anys també hi ha hagut una mica una revolució cultural. Hem de recordar una mica aquest feminisme que realment, finalment ha canviat totes les estructures que semblaven inamovibles,
tots els moviments LGTBI+, han guanyat molta visibilitat. El món, no sé si ben o mal anomenat woke, em dic que aquí no valorarem, però sí que aquesta paraula existeix i la podem anomenar. Aquest món ha redefinit les regles de la conversa pública i la crítica a les desigualtats s'ha ampliat com a mai. Això ha tingut també un impacte molt profund a la nostra generació. Ens hem hagut d'una mica de reexplicar i reinventar nosaltres mateixos, homes i dones, famílies tradicionals, famílies noves, rols antics i rols emergents. La identificació amb certs colors, tot el que semblava que era d'una manera, ara és una altra. Generacions anteriors tot era una miqueta més rígid, no? A totes les noves generacions tot és més líquid. No sé, diria que nosaltres potser hem viscut aquest terratrèmol entremig. Moltes estructures familiars s'han reformulat, homes que abracen la vulnerabilitat, dones que lideren amb molta força, parelles que negocien rols que abans venien donats, noves modalitats de paternitat i de maternitat, more equality, no? Que diuen more conversations, more tensió, and more freedom, molta més llibertat. I sí, aquesta transició sovint ha estat una miqueta incòmoda per alguns, però també ens ha obligat a revisar qui som i com vivim. La maduresa en aquest nou paradigma ens exigeix una habilitat clau, adaptar-nos sense perdre la nostra essència. I quan el ritme canvia, la trajectòria ascendent s'atura i passa alguna cosa. Com dèiem, 30 i 40 vivim en un mode impuls tot puja, carrera, ingressos, projectes, energies, somnis, reptes. 50 aquest ritme disminueix, no per decadència, sinó per consciència. Entenem que el temps és limitat, el cos comença a exigir un cert respecte, que les relacions necessiten profunditat i no quantitat, els desitjos també s'afinen una mica, el soroll s'obre i que la vida va de prioritzar. I aquí neix una de les experiències més velles de la maduresa, la llibertat de dir no. Deixar anar, renunciar, alliberar-se, simplificar. Tot això és un signe d'evolució i no de pèrdua. Hi ha una frase atribuïda a F. Scott Fitzgerald que diu: una vida té dues parts, abans i després de saber que et moriràs. Si més no, és una miqueta així. I aquesta frase vol dir una miqueta que saber que un dia et moriràs vol dir adonar-se que la vida no és tan llarga com crèiem, que potser no tindrem temps de fer-ho tot, que moltes batalles potser no valen la pena i que moltes alegries no poden esperar més. La segona vida no és una etapa cronològica, és una etapa psicològica. Comença quan decidim deixar de construir només per fora i comencem a construir per dins. I aleshores descobrim que la pau interior no és un objectiu, és una pràctica, que l'autoacceptació pesa menys que l'autoexigència, que les relacions bones són el tresor més gran, que la solitud pot ser un lloc molt més amable del que podies haver imaginat mai, que la gratitud és un múscul i que aquest present que tens ara és molt més profund del que podies haver imaginat mai. La segona vida és la vida on finalment ens permetem ser humans, sense pressa, sense demostració i amb totes les màscares i les disfresses fora. Aquests 50 molta gent mira enrere, no sé si els 50 d'ara són els 40 d'abans, que es deia la crisi dels 40. Tot això potser és natural. Darrere hi ha la història coneguda, les victòries, els errors, les oportunitats que vam agafar i aquelles que vam deixar anar o vam deixar escapar. Mirar enrere és també mirar cap a un territori segur perquè ja està escrit, però, de nou, paradoxalment, la maduresa no ens convida a viure el passat, ens convida a entendre'l per poder caminar cap a una altra banda. Però els que realment creixen miren endavant, no perquè obliden el que han estat, això no es pot canviar, sinó perquè entenen que el sentit de la vida no està en el record, sinó en quina direcció prens. Mirar endavant als 50 no vol dir projectar-se amb la mateixa ambició que als 30, vol dir imaginar-se amb més llibertat, més consciència i menys por. És un gest subtil però profund. Deixar de preguntar què hauria pogut ser i començar a preguntar què vull fer i què vull que sigui a partir d'ara amb el que tinc i amb el que sóc. Amb això la maduresa ens indica que no és el final, és el principi d'una nova relació amb tu mateix i amb el temps. A partir d'aquest moment, el temps deixa de ser una cursa i es converteix en un espai que podem habitar amb intenció, plena. I a les dècades anteriors el temps era un recurs que era a optimitzar.
productivitat, calendari, objectius. Ara el temps és el teu company. És un recordatori amable, que ja no cal córrer tant, que ja no necessitem demostrar pràcticament res i que el que queda és precisament el més valuós. Aquesta nova relació amb el cos també canvia. La joventut ens va ensenyar a exigir-li. La maduresa ens ensenya a escoltar-lo i cuidar-lo. El cos es converteix en un mestre pacient. Ens dona els límits, ens recorda qui som, ens marca les prioritats i també ens adverteix que la salut no es pot delegar. I de sobte, allò que abans semblava opcional, dormir bé, moure's, cuidar-se, es transforma en essencial, no per estètica, sinó per gratitud. És la consciència que volem estar aquí molts anys, però estar-hi bé. I amb la ment, també canviem la relació que tenim amb la nostra ment. Després de dècades de discussió interna, de pressió, autoexigència, comparacions, arriba la possibilitat d'un altre tipus de diàleg amb tu mateix, més amable, més madur, més real. Comences a entendre que no totes les teves creences mereixen ser defensades i que no tots els pensaments són veritats. És la descoberta que podem ser observadors de nosaltres mateixos i no només intèrprets atrapats en el paper. I finalment, reprenem la nostra història amb una mirada nova. Als 50 ja no busquem reescriure el passat, sinó reconciliar-s'hi, deixar d'exigir explicacions, acceptar que va ser com va ser i que tot això aquí estem, complets, inacabats, sàpiens, humans. La nostra història deixa de ser un inventari i es converteix en un relat, en una narrativa que podem reinterpretar amb molta més saviesa i menys judici. Amics i amigues, recordem, la maduresa no és la fi del viatge, és la primera vegada que entenem el mapa sencer. Quan deixem de mirar la vida com una cursa i comencem a mirar-la com un camí, aquest és el moment que estem ara mateix on veiem que deixem de voler arribar i comencem a voler estar, que entendrem que la felicitat no va d'acumular més, sinó de necessitar menys, i només per això val la pena, perquè viure des d'aquest lloc, des de la consciència, la llibertat i des de l'autenticitat, potser és la forma més profunda, més humana i més bonica de viure, molt més de la que hem conegut mai. I així arribem al final d'aquest episodi i també al final d'una petita etapa. 20 capítols, 20 converses, 20 mirades diferents sobre qui som, d'on venim i cap a on volem anar. Si alguna cosa m'ha ensenyat aquest petit recorregut que portem, aquests 20 episodis, és que no avancem sols, que cada idea, cada llibre i cada reflexió només cobra sentit perquè hi ha algú a l'altra banda que m'escolta i que la transforma en la seva pròpia vida. Aquest episodi número 20, doncs, és una invitació a seguir pensant, a seguir preguntant-nos, a seguir mirant el món amb curiositat i sobretot amb una mica menys de pressa, perquè al capdavall això és Mindcast 30, un espai per entendre una mica més la ment i una mica millor la vida. Gràcies per ser-hi, per acompanyar-me en aquest camí i per donar sentit a cada minut que dediquem a aprendre junts. Ens retrobem ben aviat en un nou episodi. Fins aleshores, cuida't, pensa, respira, viu amb consciència. Ens escoltem a la propera. Que tinguis un molt bon dia.